Els llauradors, quan estaven llaurant, entaulant, solcant, en l'horta, en l'haca... I quan estaven en l'era, batent en l'arròs, era quan cantaven. O el forment, que així també se feu molt de forment a la postguerra, eren molt cantaors tots. Ai, que bonic. Entonaven sonates molt personals. El camp de batre realment el que és un camp de faena. Un cercle formaven de garbes, i aquestes garbes després anaven desfent-les i formaven una sèrie. I el llaurador o l'arrosser en aquell temps se col·locava en el mig del cercle i un cavall ve en una trutxilla d'aquelles o el que fora, passava. Hi havia 2 o 3 models distints. I passaven, i què feia? Pues deixar que la palla, separar-la de la palla. I després en la palla l'amuntonaven perquè servia després també per a donar de menjar als animals, mesclat en altra cosa, si no te la tiraven en terra, perquè feien així en el corno i la tiraven a terra. Però si ficaves en companyia d'alfalfa o de qualsevol verdura, ells sí que se'n passaven tot i tranquil.